gràcies per atorgar-me aquest premi. És un honor per mi rebre aquest reconeixement a la meva investigació. Aquests resultats avalen que puguem continuar la recerca per tal de que tota la humanitat es pugui beneficiar d'aquest equilibri que ens falta. Anna! Espera't un segon. Ara jugarem a un joc. Mama, em diràs qui és o no? Social, per què t'inventes aquestes històries? Què coi tens al cap? Se continua la gent de Cabarrestana! Escoltant, tot això no em massa lluny! Tot això t'ho has guanyat tu! Tu t'has ficat en aquest merder! Com tots sabeu, durant anys m'he dedicat en cos i ànima a la recerca d'un fàrmac capaç d'aconseguir l'equilibri entre partícules. Aquests resultats avalen que puguem continuar la recerca per tal de garantir que tota la humanitat es pugui beneficiar